us deia que l'Ateneu organitzem aquest acte, Estem en guerra, homenatge a Teresa Pàmies en l'any del seu centenari, i per preparar aquest acte havia revisat jo les seves intervencions aquí a l'Ateneu. Ella va pronunciar-hi diverses conferències i l'any 1976 ja va participar en un debat sobre els fets de maig amb Víctor Alba, presentat per Carles Fisses. El mateix Carles Fisses la va convidar i va presentar un altre acte l'any 1978 titulat L'autor i la seva obra, que de fet és potser de les diverses intervencions de Teresa Pàmies a l'Ateneu el de caràcter més autobiogràfic. En ella explica no només el títol genèric i molt ampli de l'autor i la seva obra, sinó que fa doncs una aproximació a la seva pròpia biografia molt interessant escoltada, doncs poder-la escoltar de la seva veu. Us recomano que estan totes gravades i disponibles a la biblioteca de l'Ateneu. Estan disponibles doncs en el catàleg. Si les busqueu, les hi trobareu. L'any 1992 va venir dues vegades a parlar de l'oposició al franquisme i un acte que també es va titular Confidències d'una escriptora, i evidentment els seus llibres són diverses edicions i reedicions a la biblioteca. Ens fa especialment il·lusió abordar una Teresa Pàmies que no és l'habitual. És una Teresa Pàmies primerenca, és una Teresa Pàmies precoç, combativa, i ho farem doncs amb dues persones que van tenir, tres persones de fet, que van tenir el goig de conèixer-la, una molt íntimament, ja ho explicarem, i molt properament, les altres doncs amb motiu dels seus estudis, i que van rescatar també una mica el mateix que aquestes conferències que havia fet Teresa Pàmies pretenien. Aquí a l'Ateneu, als anys 70, va ser un lloc on molts perdedors, molts lluitadors, molta gent que no havia tingut veu durant 40 anys de franquisme, va tenir tribuna, va ser convidada a parlar, és impressionant la nòmina de persones que hi van passar, i a més poder-ho gaudir, com us deia, recuperar-ho i escoltar-los de la seva pròpia veu és molt emocionant. El que van fer la Xènia i el David va ser anar a les hemeroteques. Ells eren estudiants de periodisme, de fet avui tots som periodistes els que som en aquesta taula, i s'hi afegirà més tard el professor Josep Maria Figueres, que ens ha demanat per motius personals doncs afegir-se més tard perquè ara no li era possible arribar en temps, ha sigut un mestre de generacions de periodistes i ha desvetllat moltes vocacions de recerca històrica en la premsa. Doncs ells, alumnes del professor Figueres, van endinsar-se en l'hemeroteca a la recerca de la Teresa Pàmies periodista, la Teresa Pàmies d'abans de l'exili, per tant, a la proto Teresa Pàmies, perquè ella de fet va explicar-nos, els seus llibres són àmpliament autobiogràfics i moltes vegades doncs vinculats doncs a aquest llarg exili, també a la guerra, però aquest llarg exili, aquesta època de lluita contra el franquisme i de clandestinitat, doncs van anar a la recerca dels orígens intel·lectuals, dels orígens combatius d'aquesta dona doncs de llarga carrera i obra fecunda. A més, a part, doncs, com us deia, tenim el goig de comptar amb un net de la Teresa Pàmies que doncs ens portarà de fet el que em estava explicant ara, que és la seva redescoberta de la Praga de Teresa Pàmies, a la qual doncs acaba d'anar-hi. L'Àlex Pàmies també és periodista, suposo que per vocació familiar, i ja acaba de tornar ara mateix, de fet, doncs d'aquesta ciutat tan important per la biografia de Teresa Pàmies i del seu pare, del pare de Teresa Pàmies, i doncs també ens explicarà aquesta part que enllaça de fet amb aquest combat, doncs amb aquestes textos de combat de la primera...
Bueno, això que... Què? Sí? Ara millor? Sóc jo? Perdoneu, és que si no haurem d'avisar perquè si hi ha problemes tècnics... Doncs, perdonin, eh? En tot cas, a mi no em toca allargar-me més. Comptarem, a més, amb l'actriu Jesús Ardany, que ens interpretarà diversos textos d'aquest volum de Estem en guerra, que es va publicar l'any 2005 i que lamentablement em sembla que no es pot trobar ara. Es reeditarà? Es pot trobar encara? Hi ha algun exemplar? Si no, parleu amb ells, que segur que en trobaran algun, i si no, doncs a veure si animem a la seva reedició. Finalment, m'agradaria exposar l'assistència de dues persones, d'Oriol Ponsatí, que ens ha vingut a saludar però que no pot venir, director de la Institució de les Lletres Catalanes, i de la comissària de l'any Teresa Pàmies, la Montse Barderi, que just està ara mateix a punt de rebre el premi. Està a punt de rebre el premi Prudenci Bertrana a Girona. Doncs bé, sense més, donem la paraula als autors. Si us plau, és que distreuen una mica els moviments. Ja. Pues la pago. Bueno. Però és que... Bé, espero que ja no tindrem més, que no tindrem més interrupcions, perquè és una mica dificultós seguir un acte amb tantes interrupcions. Però, com us deia, dono la paraula a Xenia Guirau i David Gené, que van ser els compiladors i estudiosos d'aquest Estem en guerra, dels escrits de Teresa Pàmies, de la guerra i del primer exili. Sí, hola, què tal? Soc David Gené, un dels responsables d'aquest llibre que es va editar, com dèiem, el 2005, com deia el Joan Safont. En primer lloc, el que voldríem és agrair, doncs, a l'Ateneu Barcelonès i a en Joan Safont, com a ponent de la secció, que ens permetessin poder fer aquest esdeveniment aquí, aquesta casa cultural per excel·lència, per fer aquest recordatori de Teresa Pàmies i molt especialment d'aquest llibre que recopila els seus textos del 36 al 39, o bona part dels seus textos. També agrair l'assistència de l'Àlex Pàmies, familiar directe, que doncs, ens podrà aportar aquesta visió directa i familiar. Agrair també a la Jesús Andany que s'hagi brindat per fer unes lectures dramatitzades dels textos que hem seleccionat com a exemples de les temàtiques que treballava la Teresa Pàmies, i lògicament agrair i felicitar a la Institució de les Lletres Catalanes per la seva tasca i la seva voluntat de recuperar la figura de Teresa Pàmies en l'any Pàmies per celebrar i commemorar els 100 anys del naixement de l'escriptora de Balaguer. I bàsicament començarà la Xènia una mica explicant els orígens, com es gesta aquest llibre i com vam treballar-lo. Hola, doncs com ha dit, jo sóc la Xènia, l'altra periodista que va fer la recopilació d'aquests textos. Em sentiu millor ara? Sí? Vale, pujo una mica la veu. Sí? M'acosto més. D'acord. Doncs us expliquem una mica com van ser els inicis. Nosaltres érem estudiants de periodisme d'últim any de la carrera, i a Història del Periodisme el Josep Maria Figueres, no? El Josep Maria Figueres ens dona l'oportunitat de poder participar en aquesta aventura. L'aventura va consistir en que durant força mesos, potser gairebé mig any, vam estar per diferents hemeroteques i arxius històrics buscant totes les publicacions, tots els diaris on hauria pogut col·laborar Teresa Pàmies des de l'any 36 fins a l'any 39. Va ser un treball de formigueta superinteressant. Cada article que anàvem trobant era com una relíquia. I després vam fer aquesta compilació en el que s'hi van incloure finalment prop de 50 articles. Per una banda, recollíem articles que havia escrit ella,
D'altra banda, conferències que ell havia donat i que havien estat transcrites pels mitjans, i per acabar hi ha una part del llibre en la que recollim unes cartes que ell envia als seus familiars des dels Estats Units, on se'n va a fer uns mítings, com us explicarem a continuació. A més, aquesta experiència ens va donar l'oportunitat de conèixer la Teresa, poder parlar amb ella, poder fer-li una entrevista que també recollim en el llibre, i la veritat és que va ser una experiència molt enriquidora per tots. Nosaltres en aquell moment érem estudiants, teníem molta curiositat per saber com havia estat la seva vivència, com una dona de 17 anys havia arribat a ser directora d'un setmanari, i ens va acollir amb moltes ganes i curiositat també ella de saber què volíem saber, i vam establir una relació molt maca. I sense més preàmbuls, jo crec que val la pena que comencem a entrar una miqueta, no?, en aquest món d'aquests articles que són la memòria viva, com bé ha dit en Joan, perquè si bé ell havia parlat de la guerra en els seus llibres, ho havia fet des de la distància, amb un temps pel davant, aquests articles són tal qual el que ella pensava en aquell instant, sense cap reflexió posterior, i per tant són la memòria viva, no?, allò que passava en aquell moment, allò que sentia i deia aleshores. Us voldríem llegir com un petit fragment que està a la introducció que va escriure la pròpia Teresa Pàmies, que situa aquests textos en un context històric. No? Ella diu que la redició dels seus escrits s'ha de situar un marc històric que els va inspirar. Deia, si pot parlar-se d'inspiració, l'ambient revolucionari creat per la resposta popular al cop d'estat, l'alzamiento, urdit per tota la reacció espanyola amb el suport del feixisme internacional. La meva promoció de joves tenia clar el que era essencial i actuar en conseqüència. Rellegir els meus escrits d'aquella etapa, les meves arengues als mítings d'agitació, les opinions expressades francament en les entrevistes publicades en la premsa catalana, espanyola i estrangera, dona la mesura de les limitacions culturals, teòriques i organitzatives dels dirigents de la JASUC, però també demostra l'entusiasme, la voluntat, la generositat i l'autenticitat dels nostres ideals. Com explicava la Xènia, el llibre recull 52 articles o peces o entrevistes que fan referència a la Teresa Pàmies. Nosaltres ens vam encarregar de revisar tots els arxius i hemeroteques que vam poder, i també vam encarregar-nos o vam preparar una entrevista, com explicava. Vam anar a fer una entrevista una mica per copsar aquest comentari crític seu de la perspectiva que tenia ella dels textos que havia escrit feia més de 60 anys, i també una mica per recuperar aquells anys. No? I justament els estudiants de periodisme, que ja estàvem acabant, també volíem recuperar aquest vessant periodístic dels inicis de la Teresa Pàmies, dels inicis periodístics de la Teresa Pàmies, per vincular-ho, no? Per vincular aquest aspecte històric i periodístic. No? I llavors, una de les preguntes que li fem és com vas començar a escriure els diaris? I contesta, vaig començar a escriure perquè el noi que dirigeix Juliol va morir, una cosa que és bastant evident, que en guerra, si els nois els envien al front, doncs molts acaben morint. No? I el que és interessant de reflexionar, després entrarem, és que és ella, una noia jove que ve de fora de la ciutat, que pren aquesta responsabilitat. Diu, vaig començar explicant què feien les JASU, és a dir, les Joventuts Socialistes Unificades, i em vaig adonar que la gent ho entenia, ho llegia, i de vegades ho reproduïen, i això estimula molt. El que més m'agradava era fer reportatges, després veurem un exemple també. Diu, per exemple, si anàvem a ajudar els camperols al Baix Camp, a la tornada feia una crònica i un reportatge i el publicava. I ella en l'entrevista diu que la gent veia que ella no era el que en diuen una zalamera, no era una persona que digués les coses perquè sí, ni per guanyar-se els altres, sinó que ella el que explicava, sincerament, ho deia doncs això, d'acord. I que això era el que la feia tan interessant i tan atraient. No? I en un text també ho explica, no? Crec que és el llibre de Quan érem capitans, que explica com va als mítings, la gent diu, és la Pàmies, és la Pàmietes, però com que era jove, doncs era la Pàmietes. No? I aquesta manera de connectar tan directa
és el que realment fa que sigui una persona reeixida i que acabi encarregant-se del setmanari Juliol i de totes les tasques que després va assumir, que veurem. No? I revisant l'entrevista aquests dies, doncs, realment crec que érem més bons periodistes en aquella època que no pas ara, perquè rellegint les preguntes penso, ostres, realment o teníem moltes ganes de saber moltes coses o érem molt més espavilats, perquè crec que per ser estudiants del darrer any de periodisme, les preguntes a mi realment em semblen molt adequades i molt interessants. I lògicament les respostes doncs, també ajudaven a que aquell dia que vam estar, aquella tarda que vam estar amb ella, l'entrevista sortís millor. Hem fet una pàgina aquí de la cronologia perquè podeu contextualitzar tots una mica què estava passant a la vida de la Teresa. És que, per exemple, doncs, el juliol del 36 comença la guerra i ella baixa a Barcelona. Que a finals del 36 és quan l'anomenen directora de la revista de Juliol. Al març del 37 hi ha un míting a la Monumental en què participa junt amb, atenció als noms, Lluís Companys i Frederica Montseny. I a més, després veurem una fotografia que es veu els noms destacats i el de la Pàmies hi surt. Al maig del 37 hi ha la creació de l'Aliança Nacional de la Dona Jove. El 13 de juny del 37 assisteix al ple de les JESUC, que és les Joventuts Socialistes Unificades de Catalunya. El març del 38 intervé en l'acte d'homenatge als minyons de les lleves dels anys 29 i 40. El 16 de març del 38 es dedica a desenvolupar tota una sèrie de discursos als cinemes i al carrer per evitar una possible rendició de la República. Ella sempre parla que ella era agitadora i doncs es dedica a fer, crec que també quan eren capitans, explica que comença a haver-hi un bombardeig, la gent surt del cinema i ella es queda al mig del cinema i comença a dir que no marxeu. Diu que passa en una pel·lícula del Fumanchu i que ella es posa davant de la pantalla i diu que s'ha de lluitar per la República, que no es poden rendir i que han de seguir endavant. Doncs una mica perquè veieu l'ambient quin era, no? I què és el que s'encarrega a fer ella. El maig del 38 participa a l'acte aniversari de l'Aliança Nacional de la Dona Jove. El maig del 38 també participa a l'acte de la Comissió d'Ajut Urgent a la Guerra. Com veieu, participa en molts actes, és una persona molt activa. També en aquest mes està a l'acte de lliurament de la bandera al Batalló del Bruc. I a l'agost del 38 és quan fa un viatge als Estats Units, al segon Congrés Mundial de la Joventut per la Pau. Com sabeu, en context històric del Comitè de No Intervenció, tot el que havia suposat, les brigades internacionals, la situació en què la República es trobava, diguéssim, aïllada o abandonada, doncs la Joventut Mundial organitza aquesta segona trobada per parlar de pau, i un dels temes principals és la Guerra Civil Espanyola i un altre de més la guerra que està produint-se a la Xina amb els nacionalistes xinesos i el futur Partit Comunista. No? Doncs ella viatja aquí, l'agost del 38 viatja als Estats Units i durant tots els mesos d'agost, setembre i octubre circula per tot de ciutats, Nova York, Nova Orleans, Cleveland, Chicago, Sant Lluís, i explica, en els documents que veurem després, explica tots els mítings i conferències i trobades que fan per donar a conèixer i explicar la realitat d'Espanya, de la Guerra Civil i de la República. No? Ella torna al novembre del 38 i el que queda de l'any 38 al 39 doncs segueix fent conferències, intervé a la ràdio, segueix fent d'agitadora, fins que evidentment el 26 de gener del 39, doncs, com molts altres intel·lectuals i d'esquerres i soldats i gent de la vida normal i corrent ha de fugir de Barcelona i de Catalunya perquè les tropes franquistes arriben i doncs ja és una desbandada generalitzada. No? Total, que al final del febrer del 39 són els seus últims dies a Catalunya, a Girona i a Olot abans de passar a França. Una mica aquest és el context que volíem donar-vos perquè poguéssiu veure com van ser aquests 3 anys de vida de la Teresa Pàmies. Dit això, els articles que recollim van ser publicats a diferents diaris i publicacions d'esquerres, com són el Juliol, Treball, La Rambla, El Dia, Les Notícies, Frente Rojo i El Dia de Terrassa. Aquests diaris han estat trobats a l'Arxiu Històric de la Ciutat de Barcelona, a la Biblioteca Central de Terrassa, a la Biblioteca de la Universitat de Barcelona, a l'Arxiu Fornàs, a diferents biblioteques d'arreu de Catalunya. Aquí us mostrem una mica doncs, com era, no? La Rambla, per exemple. No? Aquí no sé si podeu veure massa bé aquesta portada de la Rambla en la que es parla d'aquest famós míting amb el que va compartir cartell amb el president de la Generalitat, amb el Lluís Companys. No? Aquí just al costat veiem doncs, això l'anunci, no? Teresa Pàmies per les joves catalanes, Dolors Bargalló, Margarida Anel, que... No, Lluís Companys, i aquí al final no? L'assistència a aquest acte és un deure de la ciutadania. No? I
Per últim, tenim també una portada de treball, del treball, que també era un diari en el que intervenia. Més endavant us mostrarem també el Juliol, que era aquest setmanari de la Jassú, que ella va dirigir, va començar a dirigir amb només 17 anys. Bé, doncs ara el que voldríem és escoltar la Jassusa, que ens farà la lectura d'un dels primers d'un dels articles que hem triat per compartir avui amb vosaltres, que és una conferència que va fer, que porta el títol "Les dones substituiran dignament els homes que marxen a defensar la pàtria". Aquest article va ser publicat a Treball el 19 de gener de 1939. Jesús, com vulguis. Sembla que has de fer servir el micro perquè quedi gravat, no? Sí. Sí. Bueno, això si està verd o blau. Bé, ara. Ona? No. Sí? Hola? Va. La camarada Teresa Pàmies ha pronunciat la següent conferència adreçada a totes les noies catalanes. Ells volen Catalunya. Els assassins de les nostres dones i dels nostres infants. El feixisme italià i alemany han portat noves forces, nou material, perquè volen acabar amb nosaltres. Catalunya, doncs, és qui ha cridat els seus fills davant el perill de sucumbir per sempre. Catalunya, que ho és tot per a nosaltres, demana l'esforç, el sacrifici de totes. S'han demanat homes, noves lleves i voluntaris per ajudar els que d'una manera tan meravellosa resisteixen la invasió. Marxaran homes i més homes a la lluita per la pàtria, pares nostres, germans, promesos, que faran més ferm el nostre exèrcit espanyol. Amb el rostre serè, segurs d'allò que van a defensar, surten de les llars els nostres homes. Lluitaran per la pau, la dignitat i la justícia. Posaran a prova l'esperit que anima els catalans quan es tracta de defensar una causa tan sagrada i tan noble com la nostra. La marxa d'aquests homes, homes nostres, es deixarà sentir a les fàbriques, al camp, als tallers, a les oficines, però milers i milers de noies desitgen ocupar aquests llocs. I ja no és una esperança. Avui podem presentar exemples d'abnegació i entusiasme de les nostres noies. Volen ser soldats de la rereguarda, que ja no és rereguarda perquè Catalunya és tot a front. 200 dones incorporades al 4 batalló local del transport de Barcelona, als tallers de reparacions, a les oficines, al servei d'intendència, 200 homes que han anat a la lluita. Les hem vist a les gasolineres, lluint les ensenyes de carabiners. També els tallers d'engreixatge ocupen llocs d'aquells carabiners que molts creien imprescindibles. Totes són soldats de la República, que es regeixen sota el codi militar, que han de sotmetre's a la mateixa disciplina que els nostres soldats. I també a les fàbriques, als tallers, a tot arreu on es treballa, s'han incorporat les noies desitjoses de posar el seu esforç a l'altura del sacrifici i l'heroisme mai prou lloat dels nostres soldats. Defensem la vida, la pau, l'esdevenidor de la nostra Catalunya. Per això no regatejarem cap esforç, per gran que sigui. Tots dempeus per alliberar la pàtria que ens han envaït i volen esclavitzar-nos. Tots units, joves i vells, fills del poble, que no volem viure humiliats per la petja estrangera. Dempeus per a guanyar, per ésser lliures, per ésser feliços, per alliberar Catalunya i la República. Gràcies, Jesusa. Doncs com heu pogut escoltar en aquest article, un dels temes recurrents en tots els articles, en tots els escrits, en tots els mítings de la Teresa Pàmies en aquesta època i també posteriorment,
era la defensa del paper de la dona, no? La dona com a peça essencial, no només en la guerra, també en la societat en general. En altres articles deia coses com que hi havia un gran desig de les dones de demostrar que servien per alguna cosa més que per ser mestresses de casa. I aquesta voluntat les portava a apuntar-se a tasques de rereguarda. I també hi havia una població que comprenia la necessitat que aquestes dones substituïssin els homes. De fet, van tenir un paper importantíssim a mesura que la guerra avançava i es creaven dificultats, no? Deia, per exemple, textualment, cal educar professionalment els joves i les noies, així com incorporar les últimes a totes les branques de la producció. I ja defensava, doncs, aquest paper actiu de les dones a les fàbriques. En l'entrevista que explicava el David, una de les preguntes que li vam fer i que ens va també sorprendre la resposta, li vam dir qui pensa que van ser els grans derrotats d'aquesta guerra. I ell ens va dir, les dones. Les mares, sobretot, van perdre molt, però també tingueren després la satisfacció que la seva lluita va permetre refer les famílies. Jo crec que una de les coses més admirables, encara no s'ha escrit, com les dones van refer el cos social, com van aconseguir superar aquell desastre. En l'article que ens ha llegit la Jesús es veia molt clar, no? Ella era agitadora i deia a les dones, no? Doncs que havien de sortir al carrer, que havien d'anar a les fàbriques. Realment hem de situar-ho en el context de que estem parlant de l'any 36, 37, 38. Les dones només portaven uns pocs anys que tenien dret a vot des de l'any 31. Per tant, aquestes paraules que avui potser ens semblen, bueno, com molt naturals, en aquella època doncs realment eren molt revolucionàries. Estem parlant d'un feminisme molt prematur, tal i com l'entenem avui dia, però que realment defensa i demana i a més va tenir com una acceptació i un moviment que realment avui dia en certs aspectes podríem dir que estem, bueno, no igual, però que tampoc hem avançat tantíssim en realitat, no? Ai, volies fer algun... Sí, jo reflexionant sobre aquests textos, si pensem avui en dia, el neofeminisme que tenim avui en dia, l'alliberament de la dona dels anys 60, del qual la lluita actual veu directament d'aquests referents, ha de tenir en compte que té uns precedents que és justament aquests dels anys 30, i Teresa Pàmies en aquests textos és claríssim el referent intel·lectual de tota la gent que vindrà després i que reivindicarà el paper de la dona i l'alliberament i la importància que ha de prendre la societat. Els sociòlegs avui en dia consideren que el segle XXI serà el segle de la dona, però de vegades a mi em costa de veure-ho. Encara hi ha el famós sostre de vidre a moltes empreses, a molts llocs qui pren la decisió són els homes. I darrerament les notícies constantment estan parlant de violacions i de la mateixa porque era mía. I això justament és un tema que ja com vam presentar el llibre fa 10 anys, ja recordo que vam comentar-lo i no sé si hem avançat gaire. Per tant, hem de tenir present que la dona és el motor de canvi d'aquest segle, però sembla que s'hi posin pegues. I ja fa gairebé 100 anys la Teresa Pàmies ja en parlava. I després una altra cosa que també volia comentar és el paper aquest de la dona a la societat, a la producció, a l'hora d'encarregar-se de gestionar la rereguarda. Els que han passat a la història, entre cometes, que són els que van saber-ho fer molt bé, són els anglesos a la Segona Guerra Mundial, no? Que sempre estan venent que els homes que van al front i les dones van mantenir la producció de les forces de guerra per combatre Hitler. Quan en veritat aquí això ja s'estava fent 4 o 5 anys abans. I en canvi els que han passat a la història, els que ho han venut, són els anglesos. Per tant, també hauríem de pensar i reivindicar que aquí això ja es feia i es treballava i s'esforçava molt per demostrar que la dona era qui estava tirant endavant la societat i la rereguarda en aquest conflicte. Passem a la següent lectura. És un text que es diu Tu, jove camarada del camp, que va publicar a juliol, el 17 de gener de 1937. Tu, jove camarada del camp, ja fa 5 mesos que estem en guerra. 5 mesos que aquella gent feixista es va llançar al carrer contra el nostre poble. 5 mesos de guerra cruenta que cada dia pren un increment més gran, un increment més terrible. L'experiència viscuda en aquests 5 mesos ens diu prou bé el deure de cada persona digna i conscient. Però sembla que alguns de la rereguarda no se n'adonen.
Us que es veuen les rambles molt concorregudes, els cafès plens de gent que al front farien falta o que podrien estar treballant en alguna fàbrica de guerra. Molts de la rereguarda no se n'adonen, però no són pas els nostres camperols. No són ells, ni molt menys. Avui són ells els que donen proves d'una voluntat extraordinària per a treballar per la victòria. Són els nostres camperols que avui, com sempre, no miren hores ni dies de cap classe per a treballar, perquè saben que aquell tros de terra que ells amb tant d'amor treballen ha de produir el fruit necessari per al del front de batalla. És també la dona camperola un exemple viu del que ha de ser la dona antifeixista. Ella és la que avui treballa dia i nit pels seus germans del front, la que sense fer setmana anglesa i sense fer festes de cap classe, treballa incansablement pels que lluiten. Jo et conec, dona camperola, conec la teva vida i sé que avui, després de tants dies de lluita, no escatimes sacrificis per als nostres germans, perquè saps els beneficis que et reportarà la victòria i les calamitats que et reportaria la derrota. Jo et conec, dona camperola, t'admiro. T'he vist tornar del camp al capvespre després d'una jornada de treball intens, anar a casa teva a reposar, després d'unes hores de treball feixuc del camp per tal de reprendre altra vegada la tasca de l'endemà. T'he vist plena d'entusiasme. En la teva cara es veia un somriure optimista, en els teus ulls una llum entusiasta que prou bé deia la teva fe en la victòria, sempre treballant per ells. I t'he vist també quan anem pels pobles a cercar queviures per als del front, que has estat tu la primera que has donat el teu òvul quan potser mancava els teus fills. Però sempre tu, tu sempre, dona camperola, has estat la que has donat proves d'una fermesa extraordinària per als que al front de batalla donen llur vida per la nostra llibertat. Els del front, però, et recorden, els del front t'estimen perquè saben la teva vida i et defensen perquè saben els teus sofriments. Ells saben les angoixes que has passat durant tota la teva vida i per això lluiten, perquè aquell tros de terra que amb tant d'amor treballes sigui teu, ben teu, puix que ets tu qui el treballes i l'única que tens dret a posseguir-lo. Dona camperola, tu ets el gran exemple que tota dona antifeixista ha de seguir. Els del front et recorden i et defensen. Jo, que conec la teva vida, t'admiro, dona camperola. Gràcies. Doncs aquesta idea de la necessitat de la dona com a peça essencial, no, la mantindrà davant de les diverses opinions contràries i la defensarà tota la seva vida en realitat. De fet, us deixo un fragment molt curtet d'un article que diu Treballar sense descans, del dia 10 de gener, que ja és pocs dies abans de l'entrada de les tropes franquistes a Barcelona, que diu, bueno, és com una reproducció d'un text que ell ha llegit d'un míting que ha fet, no? I diu que feu remarcar que totes les dones catalanes han d'estar a l'altura de les circumstàncies i el que esperen dels nois de les nostres combatents. Per últim, demanar a totes les noies que per Catalunya i per les seves llibertats pensessin sols a treballar sense descans. Les darreres paraules foren acollides per una xardorosa ovació de totes les noies de Barcelona. De fet, la Teresa Pàmies també tenia molt clar que només amb la unitat de la joventut era possible superar totes aquelles adversitats que estaven vivint, no? Un altre dels temes justament és aquest, la unitat de la joventut, no? Que era com una obsessió que ella anava doncs, a tots els seus articles remarcant, a tots els seus mítings reforçant. Alguns altres fragments serien, no? Cal que tota la joventut vagi unida en el treball, en la lluita i en l'estudi, treballant units per la victòria sobre el feixisme. Al costat d'una línia política justa i d'uns mètodes adequats d'organització, cal que tinguem uns mitjans de popularització que facin sentir a tota la joventut la necessitat d'enfortir la unitat
educar-la en aquest sentit i portar les seves consignes als llocs de treball, d'estudi i de lluita. Per tant, no, aquesta unitat en tots els àmbits de la vida, el treball, l'estudi i també la lluita. Un altre dels temes que vam identificar i que hem estat revisant ara que fem aquests any Pàmies és el tema de l'agitació política, el que dèiem abans. Ella es considerava agitadora política, no? Aconsegueix un càrrec important al capdavant de les Joventuts Socialistes Unificades de Catalunya i s'encarrega d'intervenir als mítings, organitza conferències i, com dèiem, viatja als Estats Units a la Conferència Internacional de la Pau, no? Doncs ella es dedica a això, a propagar la doctrina o la idea de la lluita contra el feixisme, d'esquerres, de la unitat de la joventut, del feminisme, tots aquests postulats teòrics de les idees d'esquerres, s'encarrega d'intentar transmetre-les de totes les maneres possibles, no? I alguns exemples de textos que fa, diu: quan s'havien d'organitzar unitats que anessin al front de l'Ebre o s'havien de crear batallons, les noies agitadores anàvem al carrer, a la Rambla, ens posàvem una farola i dèiem a la gent perquè s'havia d'anar al front i s'havia de guanyar la guerra, perquè si no ens destruirien. O també diu: abans d'arribar als Estats Units ja havia fet l'entrevista que li vam fer nosaltres, li vam preguntar, abans d'arribar als Estats Units ja havia fet mítings per arreu de Catalunya. Com van ser els mítings a l'Amèrica del Nord? I ella ens va contestar: eren igual, anaves a la universitat i ho gaudies perquè podies explicar el que era la guerra d'Espanya, què defensàvem. Fins i tot hi havia enemics de la República que venien a rebentar l'acte. Aleshores, tu t'havies de defensar. Tot això formava part d'aquell ambient dels anys 30 que ha tingut moltes ensenyances. I una altra cosa que també va reflexionar és que a la introducció que va escriure, en el llibre, ella deia, diu, allò que avui no diria, i és justament el que abans entroncava la Xènia, no? El que explicava la Xènia de la reflexió que escrius en el moment és una i la reflexió que fas al cap d'uns anys és una altra. Doncs ella ens va escriure el pròleg. Allò que avui no diria, ni escriuria, ni pensaria, com ara l'article publicat a juliol. I és: els enemics del poble que han comparegut davant els tribunals militars de la URSS són els nostres enemics, els de tota la joventut avançada del món, i com a tals se'ls ha de castigar. Llegint-lo avui me n'avergonyeixo, però l'incloc íntegre en aquesta reedició perquè maquillar-lo o amagar-lo fora enganyar el lector d'avui, fora més indigne que haver-lo escrit l'any 1938. De tots els textos reunits en aquest llibre, és el més demostratiu de la nostra actitud acrítica amb la Unió Soviètica, actitud que derivava en complicitat amb els anomenats crims de l'estalinisme. I tot això em va fer pensar, o no fer pensar, en els conceptes aquests que estan ara tan en voga de les fake news, no? Tots hem vist la venda de notícies que fan certs polítics i certs partits polítics i certs governs a l'hora d'explicar i justificar i aconseguir qualsevol objectiu. I ens va fer pensar fins a quin punt el periodisme als anys 30 estava excessivament polititzat, potser el d'avui en dia també podem dir, no? D'aquí uns anys podem reflexionar-hi. I com es portava a terme tota una sèrie de justificacions i explicacions que després, amb el pas del temps, doncs els propis protagonistes o veien o se'n donaven compte que potser no haurien d'haver anat per aquí o que no hauria sigut d'aquesta manera com es feia. I clar, això també ens fa pensar en que torna a haver-hi un... Després d'una època en què ha predominat el pensament neoliberal i les teories neoconservadores, ara ens sembla que torna a haver-hi un feixisme, un neofeixisme, com a mínim encobert, que el podem veure exemplificat en alguns governs que avui en dia estan desenvolupant unes polítiques molt curioses. I poso un exemple molt senzill. Si l'altre dia vau veure el 30 minuts de la Xina sobre com s'està implantant un sistema de puntuació als habitants xinesos, que estan convertint o estan fent un gran germà espectacular a tota la Xina, o el que està passant a Hong Kong, o el que està passant entre la Índia i Pakistan, o el que està passant, per exemple, a Singapur, que és un país modèlic però que darrere hi ha un ferri control social, o fins i tot el que està passant amb els Estats Units, que és l'exemple paradigmàtic de les fake news, que el president diu una cosa i després assegura i afirma que no l'ha dit mai, o no fa pas tant, amb l'huracà que va arribar a les costes de Florida, va ensenyar un mapa, un cartell, en què es van afegir, van dibuixar un cercle dient no, és que també arribarà aquest altre estat, perquè primer van dir que sí, després van dir que no, i per justificar la declaració van pintar a mà un cercle més de que afectava un altre estat que en el principi no havia de per què afectar-los.
Vull dir que realment en aquella època la comunicació i el periodisme era molt partidista. Ens sembla que potser ja ho hem superat, però tal vegada estem igual o pitjor. Això també és un tema que ens donava vies noves de reflexió i investigació en el periodisme d'avui en dia. I pensàvem que com a agitadora política ella defensava unes idees d'una manera molt clara i molt transparent, i avui en dia això és un tema que també s'hauria de reflexionar. De fet, justament aquest 11 de setembre el David i jo estàvem treballant en la presentació d'avui i tornàvem a llegir textos i pensàvem més que realment aquest text podria ser llegit avui, perquè en unes parts, no, té una reivindicació, doncs, que estem fent també avui dia, no? I realment posar una mica la pell de gallina, pensar-ho. Bé, doncs ara passem a l'etapa que us hem comentat del viatge que fa la Teresa Pàmies als Estats Units. No sé si us podeu fer una mica la idea de com una noia de 18 anys agafa un vaixell a l'Ebre i se'n va als Estats Units. Un viatge llarguíssim i després està allà 3 mesos. Que de fet és curiós perquè li vam preguntar a l'entrevista, li vam dir: Teresa, no va sentir por, no li donava molta responsabilitat? I ens diu: no, per res, era una gran aventura i no teníem aquest sentit de la responsabilitat, fèiem el que el cor ens deia i ho vam gaudir moltíssim, no? Doncs passem a la lectura de la carta. És una carta que va escriure el seu germà Josep el 7 de setembre de 1938 des dels Estats Units, i aquí no sé si podeu apreciar gaire, però es veu el paper de carta de l'hotel on estava allotjada, que és força curiós. Estimat germà, avui hem arribat a Chicago i aquesta ciutat és molt bonica. És la primera ciutat americana després de New York. No creguis, però, que hagi vist cap escapada de gàngsters com estem acostumats a veure al cinema. Espero, però, que abans de marxar, ja que estarem 4 dies així, podré conèixer personalment algun d'aquests famosos carteristes. Al vell mig de la ciutat es troben ports, no de mar, sinó de llacs. És una cosa molt rara i bonica. Sembla talment com si trobessis sempre a la vora de la mar. I també hi ha gratacels, no amb tanta quantitat com a New York, però sí bastants. I aquesta vida cansa molt. Tenim un meeting diari i alguna vegada dos, cada dia en una ciutat diferent, canviant d'hotels, estacions, trens, gent nova que no et deixa un moment, i pensar que encara manquen molts dies per tornar a casa. Però què hi farem? La tasca que fem és positiva i això és suficient perquè treballi amb entusiasme. Només em capfica una cosa: les coses d'Espanya i la família. Jo no faig cas de la premsa americana i naturalment no sé res del meu país. També em fa temor la situació dels de casa, la salut del pare, la seguretat del peuet. I com que les cartes triguen tant, l'únic que fa possible un contacte amb vosaltres són les cartes que t'escric a tu. Per això ho faig tan sovint. Segurament tu deus estudiar per a l'aviació i ja no deus treballar al lloc d'abans. Com que no tinc l'adreça teva, continuo enviant-te les lletres així. Segura que te les enviaran allà on trobis, on et trobis. Escriu, Josep, i explica'm força coses, que tinc moltes ganes de saber de vosaltres. Jo treballo amb tot el meu entusiasme. Espero que tu tampoc defalleixis. Abraçades per a tots, al pare, a la mare i als petits. I tu rep una abraçada de la teva germana, Teresa. Ara és el torn de l'Àlex, oi? Sí, exacte. Vinga. Bé, bona tarda, se'm sent bé? Bueno, ja he liat. Bé, gràcies a tots per ser aquí. De debò que els lectors de la Teresa són qui manteniu viu, no? El seu esperit i la seva memòria, i us agraeixo que estigueu aquí avui amb nosaltres. També voldria agrair a l'Ateneu, al Joan Safont, per organitzar l'acte i per acollir-nos, i sobretot als autors, a la Xènia i al David, per la vostra tasca d'investigació i de recerca documental i d'interès en aquest personatge que és
la meva àvia i d'apropar-vos a ella i de regalar-nos aquest llibre que recorda una etapa, com heu dit, primerenca de la meva àvia, molt important i que potser no és tan coneguda en la seva obra literària posterior. També vull agrair a la Jesusa per llegir amb tanta intensitat i amb, no sé, a mi m'ha agradat molt que m'ha llegit els textos de la meva àvia i crec que tots hem gaudit molt. I també agrair a l'Institut de les Lletres Catalanes l'organització de l'any PAMIES, el centenari que celebrem aquest any i que per tota la família doncs, és un any molt especial, és un any molt especial per tots i que ens serveix per recuperar les paraules i les imatges de la nostra estimada Teresa. La meva iaia, que vaig tenir la sort de conèixer i que vaig poder compartir amb ella moltes estones i moltes converses. Crec que parlo en nom de tota la família si dic que la iaia era el nostre gran referent. La seva presència tenia moltíssima entitat i a tots ens va influir de manera molt i molt important. I segurament si jo he estudiat Ciències Polítiques i després Periodisme, doncs potser alguna cosa té a veure. Bueno. Avui m'agradaria parlar d'una etapa molt concreta de la vida de la meva àvia. D'acord? Els anys on ella va estar a Praga i va treballar a la ràdio, entre el 48 i el 58. Com ella mateixa va afirmar a l'entrevista que li va fer Joaquín Soler Serrano a l'any 77, al programa Fondo, aquests anys van ser l'època més important de la seva vida i que ella recorda amb més nostàlgia. Praga va ser una ciutat que ella va estimar profundament. Sí. I bé, com deia, la meva àvia va treballar a Ràdio Praga, la històrica ràdio que va començar a emetre l'any 1923 amb vocació internacional. I després de la Segona Guerra Mundial es van reprendre les emissions d'aquesta ràdio per l'exterior i s'emetien 18 llengües, entre elles el català. I el 1948 aquesta ràdio va ser nacionalitzada i posada al servei del Partit Comunista de Txecoslovàquia. Així doncs, en aquests anys ens trobem en un context de govern comunista a Txecoslovàquia. Aquest govern exercia un fort control sobre els continguts i sobre la pròpia missió que havia de tenir aquesta ràdio. La meva àvia, que tenia més o menys l'edat que jo tinc ara, 30-31 anys, va treballar en aquesta ràdio com a redactora i com a locutora durant prop de 10 anys. Aquest temps s'explica molt bé en un llibre que es diu Praga, no Testament a Praga, sinó Praga, un llibre publicat el 1987 i que aquest any es reeditarà en català per la iniciativa d'en Joan Viladebó, que l'inclourà en la col·lecció Viatges i més, si no m'equivoco. Per cert, la meva germana Liona, que està aquí gravant, és l'autora del pròleg que incorporarà aquesta nova edició en català. Bé, com ha comentat el Joan Safon al principi, arribo de Praga, he estat 4 dies a la capital txeca i ha estat molt emocionant per mi poder recórrer els paisatges i els carrers que la meva àvia va trepitjar anys enrere. I bueno, hem llegit molts cops a la família aquells noms, no, de carrers i la descripció d'aquella època, però poder-hi estar, poder-hi veure sempre és emocionant, almenys ho ha estat per mi. Bé, m'agradaria llegir alguns fragments d'aquest llibre a Praga, on ella descriu aquest període tan intens de la seva vida. És força eloqüent el fet que comenci el llibre amb la següent frase. Llegiré en castellà perquè és l'edició en castellà. Durante 10 años trabajé en las emisiones en lengua castellana de la radiodifusión checoslovaca. Difundíamos para el mundo de habla hispana noticias, conciertos comentados y reportajes sobre la Checoslovaquia socialista. Comença el llibre a Praga parlant del que més li importa i el que més li recorda, que és la seva tasca a la ràdio. No? I recorda ella, la emisión se iniciaba así. Aquí Radio Praga, Checoslovaquia, transmitiendo para España por ondas cortas de... Los kilociclos variaban según los ajustes adecuados a los cambios de estaciones o a las exigencias del reparto internacional. Mi voz se alejaba suavemente para dar paso a la sintonía identificadora de la emisora. Una música que sigue emocionándome como el primer día. Fragmento del poema sinfónico de Bedřich Smetana titulado Mavlast, que significa mi patria. Bé, veiem com en destaca l'aspecte emocional, no? de la relació amb la ràdio, aquest,
aquest inici de programa, aquesta rutina diària com a periodista que li, bueno, que li omplia professionalment i emocionalment. No? Llegiré, bueno, ara veurem un fragment on hi apareix la ràdio, on es descriu la ràdio com a eina de transmissió de la cultura i en especial de la literatura, no? Que va ser tan important a la vida de la meva àvia. Dins dels diferents autors dels quals parlaven, en destaca Julius Fusik. Julius Fusik, un autor txec, no gaire conegut, però que la meva àvia, bueno, admirava moltíssim, i d'aquí diu que va practicar un periodisme literari de gran càrrega mobilitzadora, que em sembla una definició força adequada també per la, pel periodisme que feia la meva àvia, no? Llavors diu així: en les emissions de Radio Praga per a l'extranjero difundíamos regularmente textos de la literatura checa traducidos al castellano. La selección correspondía a la dirección de la radio estatal, con predominio del criterio político sobre el literario. Això també en parlarem. De todos los escritores praguenses que dimos a conocer en esos primeros 10 años de radio, el que me produjo un impacto más profundo y duradero fue Julius Fusik, quien practicó un periodismo literario de gran carga movilizadora, generadora de lo que hoy llamaríamos energía positiva. Llavors, clar, ja veiem aparèixer a l'element de la censura i del control, que després en parlarem una mica més. En el pròxim fragment hi veiem aparèixer un altre element fonamental de la ràdio i per la meva àvia, que és la música. Antonín Dvorak aprendió de su maestro Smetana y lo superó en el campo de la música de cámara y en sinfonías tan universales como la llamada del Nuevo Mundo, cuyo adagio utilizábamos en Radio Praga como fondo musical de lecturas dramáticas. Por ejemplo, el último mensaje de Ethel Rosenberg a sus hijos antes de ser electrocutada. Smetana y Dvorak alcanzaron fama mundial, pero otros compositores e intérpretes checos podían competir perfectamente con ellos: Janasek, Suk, Martinu y mi preferido entre todos ellos, Civic. Por cierto, que Martinu era conflictivo a la hora de elaborar los programas musicales de Radio Praga. Los guardianes de la pureza ideológica recelaban de un artista residente en el occidente capitalista, discípulo de Stravinsky, y por consiguiente, vanguardista en música. Le reprochaban su desdén por la música popular en cuyas fuentes bebieron Smetana y Dvorak. Espero que se senti millor ara, o no sé. Vale. Sin embargo, pese a la presión de los comisarios, Bohuslav Martinu logró colarse en los programas de Radio Praga consagrados a los compositores checos. Llavors bé, aquí veiem un tema que és una mica la rebel·lia de la meva àvia, fins i tot en aquests temps de comunisme fort a Txecoslovàquia, de rebre pues, ordres, directrius, de tenir molts superiors. Però quan ella parla dels guardians de la puresa ideològica, entre cometes, doncs és una crítica força clara. No? I jo diria que és una constant a la seva vida el fet de trobar-se situada al mig d'uns ambients, tant laborals com polítics, on hi havia una gran rigidesa doctrinal i ella provava d'enfrontar-s'hi o s'hi enfrontava de manera valenta. Bé, el pròxim fragment parla de la ràdio com a eina, com a testimoni viu dels moments històrics. Per exemple, en la mort en els funerals dels presidents Gottwald al 53 i Zapotocki al 57, que ella va poder narrar en directe per Radio Praga. Como redactora locutora de Radio Praga, yo estaba en el balcón de un hotel, el popular Zlata Husa, retransmitiendo el desarrollo de la ceremonia fúnebre. El reportaje era grabado por el equipo de técnicos instalados en una habitación insonorizada. Se emitiría aquella noche a partir de las 9. Mi voz sonaría conmovida y la emoción no era fingida. Describía un momento histórico para Checoslovaquia y la descripción iba intercalada de datos biográficos sobre el difunto. Material facilitado por la redacción central de la emisora a cada uno de los reporteros en lenguas extranjeras. Solo había que improvisar el relato de lo que veía. Y atención a la última frase,
No es difícil cuando crees lo que dices y yo lo creía. Bé, aquí es nota que hi ha una part innata, hi ha una part passional dins del seu periodisme, també en les narracions en directe de fets tan importants. D'acord. Ara llegirem un altre fragment on trobem de nou aquesta rebel·lia. En Radio Praga emitíamos para el extranjero programas literarios sobre fondo musical de los grandes compositores checos, pero la selección correspondía al Departamento Cultural Artístico, en cuya plantilla figuraban expertos en la materia y los inevitables asesores políticos. No se difundían las obras de narradores y poetas burgueses, entre cometas, o decadentes, entre cometas. Estaban rigurosamente vedados los pesimistas, entre cometas, y por consiguiente Franz Kafka. El mundo que él denunciaba en sus novelas se parecía demasiado al que los burócratas y sectarios intentaban imponer al país. Bé, aquí veiem un cop més com ella pues, es rebel·lava contra les directrius d'aquest comunisme ortodox que volia transmetre només un missatge hermètic i impenetrable i bueno, que no donés veu a les veus crítiques. Bé, ara voldria llegir l'últim fragment on es demostra el seu inconformisme, ja que més enllà de la seva lluita personal, ella criticava aquells companys que simplement claudicaven, que ni tan sols es plantejaven l'opció de plantar cara. Parla d'una companya que tenia a la ràdio i diu: "Mi amiga checa leía a Seifert, cuyos poemas circulaban entre la juventud estudiosa. Pero no se atrevió nunca a preparar un texto sobre Seifert para nuestras emisiones, en las cuales colaboraba eventualmente en calidad de licenciada en letras checas. Le pregunté por qué no lo hacía si lo consideraba un gran poeta. Me contestó con la mirada, sin una sola palabra, atónita y casi escandalizada por mi pregunta. Insistí: ¿lo has intentado? No lo había intentado. Nadie lo había prohibido explícitamente. Su nombre no figuraba en ninguna lista negra, pero entre los círculos literarios y artísticos de Praga se sabía quién estaba fuera de juego y quién estaba dentro. No toda la culpa la tuvieron los comisarios de turno y los consejos del hermano mayor Zdanov, que dictaba desde Moscú la política cultural. Me consta que también contribuyeron a semejante aberración algunos checos y eslovacos que claudicaron, no ante las presiones reales, sino ante la sospecha de que existieran presiones". Aquí també està en la consciència de cadascú veure en cada moment de la història què ha pogut fer o què no, i no sempre pues, donar culpes a elements superiors, no? Sinó que està, la lluita està en cadascú de nosaltres. No? Bé, m'agradaria, després de la lectura d'aquests fragments, jo considero que Praga i Radio Praga van forjar la Teresa Pàmies periodista. Després d'aquells anys a Amèrica, on va ser batejada com la Spanish War Girl, a la seva gira americana, diguem que a Praga ja era una mare de família que tenia unes responsabilitats, que la feina, per sort, la que feia era la que ella li apassionava i la que havia estudiat a Mèxic, i que tot i la censura i les directrius constants, al davant del micròfon va saber trobar la seva pròpia veu per comunicar. Una comunicació radiofònica on actualitat, idees, música i el component humà s'entrellacen. Un mitjà, la ràdio, que transporta la veu de l'àmbit privat i el projecte al món, i que durant aquells anys d'exili li va permetre a la meva àvia adreçar-se als seus compatriotes a través de les ones de ràdio, parlar-los de prop, encara que fos lluny, i fer-la sentir, ni que fos per uns minuts cada dia, una mica més a prop de casa seva. Bé, ara saludem, heu vist que ha vingut una persona que s'ha incorporat a taules, Josep Maria Figueres, professor de la Facultat de Periodisme de l'Universitat Autònoma de Barcelona. Ell va ser qui ens va impulsar a fer aquest projecte. Ell era el director, és el director d'aquesta col·lecció que editava Cossetània, que es diu Memòria del segle XX. I Josep Maria, gràcies per venir, benvingut.
hem fet un repàs una mica dels textos i els temes que va tractar la Teresa Pàmies en aquests articles que vam recopilar, i ara ens agradaria parlar de la figura de Teresa Pàmies, periodista. Havíem fet una petita diapositiva explicant els seus inicis, però com a mestre en història del periodisme segur que pots aportar molta més llum i molta més documentació que no la que podríem treballar nosaltres. Per això apuntàvem amb tu. Moltes gràcies. En primer lloc, permeti'm que dediqui aquesta intervenció a Jordi Cuixart, president d'Òmnium Cultural injustament empresonat i que va donar el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, i a Lluís Puig, conseller de Cultura, que també van donar reconeixements. S'escolta bé fins al final? Han escoltat el que he dit abans? Que si no ho repetiré. Bé, en primer lloc, gràcies a Joan Safont per aquesta oportunitat de tribuna a l'Ateneu i que, periodista i amic, puguem parlar d'una persona que considero periodista i amiga. Hi ha dos antics alumnes que m'han deixat molt bé, jo que diria com el Joan Oliver, de quart, si no sóc mestre de mi mateix, com puc ser mestre d'altres, que li preguntaven. Però els fets són els fets, i la constància, l'empenta i la bigodia de la joventut ens acosten al que és el coneixement, diguem-ne, de la veritat, el que amava tant a la vostra àvia. Bé, primer volia fer una semblança brevíssima, seré molt curt, vostès ja han escoltat i tinc por de que hi hagi alguna repetició. Primer voldria fer una semblança que vaig escriure sobre un llibre de l'exili. El llibre es diu Veus de l'exili. He estat dubtant si portar-los-hi el minidisc amb la seva veu, però m'ha semblat una mica violent en aquest sentit. No ho sé, he pensat que totes les persones que vindrien tenien interès i se l'estimaven, i escoltar la seva veu seria un impacte. Ho deixo per alguna altra ocasió. Conservo totes aquestes veus de l'exili com un preuat tresor del que va ser unes vivències, vivències per explicar l'exili. I ella, a l'exili, no va ser només europeu, suposo que s'ha dit, va estar 8 anys a Mèxic, allà va estudiar periodisme, i ho tenia amb una gran estima i record aquests anys de vivència a Mèxic. Mèxic, així, com diuen i deien els exiliats i com es deia als anys 30, Mèxic. Aquestes semblances són unes línies només vaig escriure abans de la seva intervenció enregistrada. Registrada, i és una pena, i ho dic amb pena, i és una pena que Catalunya Ràdio ho hagi esborrat. La memòria d'una nació són aquells programes rellevants, la ORTF, la BBC i les grans emissores públiques culturals d'aquest continent europeu conserven com un tresor la memòria també oral, i aleshores Veus de l'exili la van eliminar, com tants i tants i tants i tants i tants d'altres programes d'aquesta pàgina excel·lent que havia de servir per recordar i per tenir l'oportunitat de poder-ho escoltar altra vegada. Per sort, gats vells, perdem la memòria però no l'olfacte, i vaig discutir amb l'Ernest, amb en Enric Frigola, aleshores cap de programes i que va participar molt en aquesta sèrie de 35 programes d'una hora cadascun, i que la Teresa hi va participar i amb ganes, i aquí va arrencar també un altre coneixement, a part dels dos llibres, L'Estem en Guerra i el de la Ràdio Pirenaica, que va aparèixer en aquesta col·lecció. Aquí va arrencar el que seria una amistat que els hi comentaré després, si ve a Tom. En aquest sentit, gràcies doncs a poder demanar els CDs, perquè em deia no els podem donar perquè necessitem doncs com a mínim 35 hores d'un tècnic, i el faré jo, diu no, unes vegades un tècnic que els enregistri, i si ja està penjat a la web perquè els vols. La discussió va ser llarga, però al final la persistència de la gota d'aigua, i me'ls van donar. I gràcies a tenir aquests CDs, el DVD, que és gratuït, que és el dipòsit digital documental de la universitat on professo docència i on vam poder fer coneixença i relació, i on va sortir aquesta obra que avui ens ha portat aquí, doncs ho poden escoltar. Poden escoltar, per tant, Veus de l'exili, el dipòsit digital documental, entre els quals hi ha la veu de la Teresa Pàmies de la Universitat Autònoma.
deia abans de la seva intervenció en aquest programa, del qual vaig recollir en un llibre, Veus de l'exili, 20 testimonis de la diàspora catalana. Escriptora i col·laboradora de premsa amb un passat de lluita rellevant. Jove militant comunista, passà del seu Balaguer nadiu, 1919, al centre de la Barcelona revolucionària de la guerra, on va viure intensament els anys de la joventut compromesa amb l'ideal que havia de canviar el món. Delegada de la joventut del Partit Socialista Unificat, és a dir, els comunistes catalans obedients a Moscou, s'hi lliurà amb tota la força que només té el jovent. Els seus escrits de guerra, editats recentment, són testimoni precís d'aquest coratge en lliurar-se a la revolució per la llibertat i la igualtat. Ha escrit molt sobre el seu llarg exili després de l'experiència bèl·lica, que provocà que viatgés en actes de propaganda per l'amenaçada república i per la fràgil ideologia més enllà dels murs estalinistes que aleshores es veien només com a portes de solidaritat, mentre amagaven terribles secrets que els anys ens obren, però que aleshores pocs sabien, les víctimes i botxins i pocs, fora de governants impotents o ineptes. Teresa Pàmies es lliurà plenament per un món millor des de jove i l'exili fou per a ella la vida total. La seva labor continuà sent de lluitadora des d'aquesta ràdio pirenaica i tantes altres tribunes. L'exili a Europa el visqué com un acte més de la causa vital que defensà. Filla del militant Teresa Josep Pàmies ha deixat un llibre preciós signat pels dos, Testament a Praga, Premi Pla 70, 1970. És un diàleg, evocació i reflexió sobre la vida i la revolució, des de l'amor filial, des de les posicions generacionals, on l'exili apareix intuït, no com un parèntesi, sinó com un nivell més en un procés col·lectiu que cal superar i no ignorar. Entremig, és clar, per als militants comunistes contra el franquisme, el patiment de la lluita, que caldria sumar al peatge de l'exili, és a dir, la solitud enmig de la multitud, l'enyor del deixat i l'angoixa del futur. Si el treball ho amagava, els dies assenyalats apareixien entre plors amargs i impotència vital, un món no desitjat, mentre els ideals s'anaven esfondrant en el túnel del temps, on records i somnis es fonien. Teresa Pàmies va evolucionar des de la posició de l'obediència absoluta al dogma a la reflexió lliure personal. Literàriament, una obra molt rellevant, llibre sobre la guerra i l'exili, quan érem capitans, quan érem refugiats, reeditats amb el títol Memòries de guerra i d'exili, fins al record dels amics i amigues d'exili. Una àmplia obra on el testimoniatge sempre és present. La seva obra, àmplia, inclou tant llibres de viatges com de memòries i novel·les i textos basats en el treball periodístic. Bé, treball periodístic. Ella va participar en multitud de tribunes. Hem vist ja, hem escoltat les tribunes de la Guerra Civil, on remarquem especialment aquest setmanari de joventut juliol. I també s'ha parlat a Suada Fontsegons de Ràdio Praga. Però hi ha moltes tribunes en les que va participar. Esmentem-la només encara que sigui dit Serra d'Or, Odi Flama i Canigó, premsa testimonial, premsa de lluita d'aquests anys 70 i 80 en els quals comença a participar i, sobretot, amb les tribunes diàries en les quals excel·leix el dia d'avui, la secció de diàleg, que va recollir en el llibre Opinió de Dona, no de dones com alguna pàgina web específica, sinó Opinió de Dona, i que va editar Edicions 62, i també amb Mundo Diario i el Diari de Barcelona. Tribunes en les quals la seva obra es va expressar en català. Aquest seria un altre dels trets a remarcar. La seva obra es va expressar en català. No tots els escriptors poden dir el mateix. I ho va fer de manera constant. Per aquesta raó, Josep Paulí, un periodista singular que estimo i respecto molt, va escriure la secció Veus i Lletres de Catalunya i va ser a on em sembla que la vaig entrevistar pel diari avui, no he pogut mirar-ho, però durant 2 anys cada setmana feia una entrevista amb editors i amb escriptors i això em va permetre conèixer doncs, en aquell moment a les persones d'exili, etc. Que el mateix Folí moltes vegades em recomanava i m'indicava, vés a veure Manel Cruïlls, vés a veure aquest... I et va permetre, per tant, conèixer una mica aquesta significació. I la Teresa Pàmies, jo la veia en aquest diari en el qual treballava, el diari Avui,
la llegia també a Mundo Diario, penso que d'aquella pàgina Catalunya Endins, que era una pàgina en català que feia Mundo Diario, i també a les seccions del Diari de Barcelona, l'etapa que va ser en català, naturalment. Va col·laborar episòdicament amb moltes altres tribunes, Destino, Triunfo, Gadimoda, Quadernos para el Diálogo, etc. I va guanyar premi de, avui de periodisme. També, a part dels textos d'opinió plegats en aquests dos llibres, Opinió de dona i Opinió inconformista, voldria remarcar els seus llibres. Llibres de viatges, com aquesta Praga que acabem d'escoltar, o d'aquesta Vall d'Adan tan estimada, i llibres en els quals doncs, mostra la seva vinculació amb el que ella ha viscut. Per tant, han estat multitud de tribunes. Ho veurem, per tant, a través de tres opinions i de dos textos curts de la Teresa Pàmies al respecte. En aquest sentit, volia fer un esment dient que la meva relació amb ella va passar per una etapa, diguem-ne, de distanciament. En els moments que jo era estudiant, els estudiants d'aquell moment eren de quatre tipus. Hi havia els estudiants franquistes que estaven callats i ningú ho sabia, hi havia, seguint la normativa, podríem dir-ne, del règim, els afectos, els desafectos i els indiferentes. Pues hi havia els indiferentes i després hi havia les persones que estaven en posició crítica, que eren multituds, socialistes, anarquistes, etc. I n'hi havia uns quants, quals en compte, que no estàvem en cap d'aquests grups, que anàvem com a solitàries, que anàvem sols. I per tant, en aquest sentit, participàvem, perquè s'havia de fer i pagàvem les conseqüències, com puguin ser detencions, etc. I després els advocats del Partit Comunista ens venien, com va ser el meu cas, en Soler Barberà, ens venien a defensar o als judicis o a les detencions que teníem, però ens allunyàvem, malgrat que sabíem de la militància, però teníem els nostres escrúpols amb multitud d'aspectes, i en el meu cas potser perquè era lector de premsa nord-americana, que feia molta propaganda de Vorkuta i dels camps de concentració stalinistes, etc, etc, i per tant estava molt distanciat dels comunistes. En aquesta perspectiva, posteriorment, en entrar ja d'una manera plena, acabada la carrera en els anys 70, comencen a sortir veus, com veurem, en el qual es mostra una altra Teresa Pàmies. I aquesta Teresa Pàmies, amiga del qui va patir tant i que en Costa Gavàs va fer la pel·lícula de la veu del London, aquesta Teresa Pàmies que valorava el sentit de llibertat malgrat el que s'havia de patir per tenir-ne, aleshores van fer aquesta aproximació. I la van fer d'una manera molt intensa perquè no li vaig publicar un llibre sinó dos a la col·lecció. I aleshores, a partir d'aquests dos llibres, van fer una relació. Vaig estar a casa seva, amb actes de presentació, va participar a Catalunya Ràdio en aquest programa i vam tenir doncs, una relació que mica en mica s'anava aprofundint i guardo doncs, amb molt de zel les dedicatòries dels llibres i els records. En aquest sentit, el seu periodisme, per tant, que jo conec i amb el que m'he vinculat, és aquest periodisme d'arrel catalana, d'arrel testimonial, i que tant pot parlar de viatges com pot parlar de posicions crítiques. Jo els hi posaré només un exemple. Llegeix una novel·la d'un personatge també molt interessant, Josep Pous i Pagès, un escriptor empordanès que durant la Guerra Civil va haver d'escriure i que va participar plenament i per tant era un referent per aquella generació de joves com eren aquesta tendra Teresa de 18 anys, i aleshores Pous i Pagès, que va marxar a l'exili vell als 60 anys, però als 60 anys ja era com si en tinguessis 80, aleshores doncs, aquest Pous i Pagès publica un llibre que trobo sensacional, que és Revolta. Revolta publicat a la col·lecció del diari El Poble Català, una col·lecció deliciosa, preciosa, d'unes enquadernacions úniques, i aleshores hi ha un paràgraf d'un dels articles que dedica en aquest llibre Revolta, i diu: amb la seva revolta contra aquest sistema, diu Teresa Pàmies, escriu, Godi el Mistaide,
defensa especialment la seva dignitat com a persona. I aquí rau l'actualitat de la breu intensa novel·la de Josep Pous i Pagès, escrita abans de l'admirable La vida i la mort de Jordi Freginals. En el seu pròleg que revolta, que arriba, recordava que l'escriptor empordanès, cometes, fou combatiu, conscients que els mots comporten idees que cal defensar i guardar. En els seus darrers escrits es troba a ser, i el trobarem que era, no sols un degà dels escriptors catalans, sinó un centre modal en la vida angoniada del país. I acaba la cita. Avui, diu, escriu a Teresa Pàmies, el país no viu la mateixa angúnia, sinó una mena de desconcert amb què alguns intel·lectuals justifiquen la seva passivitat, que no la seva complicitat, amb les forces equivalents a les que provocaven la revolta de Godi i el Mistaire. Pous i Pagès fou un periodista compromès amb tot allò que els seus ulls concernia la dignitat humana i el futur del país en crisi de creixença, torna a citar en Riba. Per un dels seus articles al Poble Català, del que era redactor en cap, fou condemnat a 6 mesos de presó l'any 1909. El seu personatge de revolta també fou empresonat per no haver de renunciar a ser un home lliure. 1991. Amb aquesta Teresa Pàmies, naturalment, ens hi havíem d'identificar. I Teresa Pàmies va escriure molt i va tenir aquest compromís del qual s'ha parlat i aquesta vinculació. Però els anys van portar a un distanciament de l'etapa de ràdio. També va treballar molt en el que és les col·laboracions radiofòniques, especialment les de Catalunya Ràdio, que les va plegar en un llibre també. I aleshores el seu darrer article a l'Avui, que el guardo amb originals des de l'any 9, és un article que és molt curt i els hi llegiré íntegre, que penso que els hi plourà, i diu la Teresa Pàmies, l'any 2009. Les quatre paraules per a Teresa Pàmies que Josep Maria Espinàs va escriure en un article publicat al Periòdico el 7 de novembre m'han induït a avançar una decisió que no voldria prendre en situació actual. La decisió de renunciar a la meva col·laboració al Diari Avui té el mateix motiu que el meu comiat fa uns mesos de Catalunya Ràdio expressat als oients en el seu dia. O sigui que el temps la perdona. I això es pot explicar de moltes maneres quan es comparen 90 anys. No és moment de fer balanç i projectes per al futur, que els vells tenim limitats, que car tots portem una data de caducitat. Des de la seva fundació en aquell Sant Jordi de l'any 76 he col·laborat amb el Diari Avui i precisament per això m'és impossible explicar serenament què ha representat per a la meva condició de balagadina, periodista i militant revolucionària. I tanmateix respecte a tots aquells i aquelles que m'han llegit i m'han contradit, perquè aquest és el sentit de la meva professió, una professió que m'engrescarà sempre. Caldria esmentar tots els que han compartit en mi els meus escrits. Si hagués d'explicar què m'impulsà a contestar-li a l'amic Josep Folí quan em proposà de participar en l'aventura de l'Avui, hauria de reviu dels fets polítics i personals de tots aquests anys que m'han ensenyat que per mi dona sentit a la vida. I això no és fàcil, perquè entre els nombrosos dilemes que planteja la política i la vida personal prevalen els de la consciència. I aquesta, en el meu cas, ha estat exigent i potser li ho he d'agrair. En aquests 33 anys he fet molts amics des de les pàgines de l'Avui, del 76 a l'any 9, 2009, i de vegades també m'han criticat per discrepàncies. Tot plegat conforma l'essència d'una experiència irrepetible, però també d'un compromís a mi mateixa, amb els que estimo i amb la meva llengua. Gràcies a Josep Maria Espinàs, amb qui vaig compartir els dies més fèrtils de les pàgines d'aquest diari i d'altres publicacions en la nostra llengua, a la qual seguim sent fidels. No dic adeu al nostre diari perquè seguiré llegint-lo cada dia, tant si es vol com si no es vol. I Teresa Pàmies és un comiat, perquè és paral·lel al de Catalunya Ràdio, és un comiat molt emotiu i és un comiat en el qual podríem dir-ne que hi ha aquesta sinceritat. I aquesta és una de les particularitats del seu periodisme. No és un periodisme agosarat, és meditat, no és un periodisme valent, és un periodisme conscient i reflexiu. Ella també té, i en parla, no sé si ho podem matitzar, saltem-ho, parla de periodisme i literatura, d'aquestes ambivalències, però hi ha dos textos en el qual m'agradaria fer-la parlar també amb ella sobre aquest sentit. Un és, i el conservo de l'any
72 de Robert Saladrigues a Destino, monólogo con tres apanyes. El paràgraf que he destacat és un article preciós. A Destino la poden veure, si volen, a ARCA, Arxiu de Revistes Catalanes Obertes de la Biblioteca Nacional de Catalunya, i van a Destino i busquen el número 1790, 1790, l'any que es va fundar el diari de Zaragoza, 1790, i allà trobaran aquest article de Robert Saladrigues. Diu tres apàmies a Robert Saladrigues, que hi va passar 4 hores, que ell diu que van ser molt intenses. És l'any en què va aparèixer el testament a Praga i aleshores el Premi 70, precisament, que havia estat actualitat. 2 anys després, doncs, el Saladrigues, traspassat i que ha estat una persona molt vinculada també a la literatura catalana com a creador i sobretot com a crític, diu que el Destino era en castellà. Pero tenía que volver a la fuerza, aunque haya quien no pueda o se empeñe en no comprenderlo. Els que parlaven de l'exili que havies de seguir fins que es morís Franco. En todo caso, lo único que sé es que lo que escriba será distinto del testamento. Será la narración de las experiencias vividas, no veladas a base de personajes auténticos. Este proceso de recurrir a la ficción puede ser que me exija una preparación literaria que no poseo, y entonces me parece que solo podrá ser suplida por la fuerza de los hechos que narre. La verdad es que no me considero lo bastante preparada para imponerme como literata, y de este fallo mío soy perfectamente consciente. Para mí hay dos formas de literatura, a una sola literatura, con dos caras de lo mismo. A veces la literatura es imprescindible como obra de arte, como expresión estética para el puro goce del hombre, pero si el libro no es más que eso, una obra estética, lo considero incompleto, porque el libro ha de ayudar a vivir, y conste que para mí vivir no se reduce a comer y a dormir. En mi caso, tengo que recordar a las generaciones de antes y de ahora hechos que deben ser conocidos por todos, y la literatura me ofrece el vehículo a través del cual puedo comunicarme con todos a la vez. És, per tant, una concepció de la literatura com a compromís, però també una concepció de la literatura com a testimoniatge. I en la seva visió exigent del que és la literatura, un altre crític, en aquest cas Jaume Lodés, ho escriu, penso que va ser, el diari Teleexpress, l'any 74, escriu un fragment també molt rellevant. Diu, és quan apareix, va ploure tot el dia, i que també parla, doncs, evidentment, del testament. Pero el testimonialismo de la Pamies es el de alguien con una epidermis política desarrollada, aunque nada unidimensional en su personalidad. Las memorias de quan érem capitans, llenes de quotidianitat i detalles personals e històrics entranyables acerca de la guerra, vivida als 18 anys i meditada als 55, se metamorfean en autocrítica. Autocrítica... Sí, és que m'han parat i aleshores estava acostumat a llegir i els ex-miapos, no, ja ho veig. Autocrítica de aquellos jóvenes de las juventudes socialistas unificadas de Cataluña y en consecuencia de su actitud frente a los congéneres de André Niu, los hechos de mayo del 37 y toda la pesca. Los arrestos de la Pamies en este punto son de AUPA. Estos papeles se libran de ser hiperdramáticos gracias a una dosis del sentido del humor y exceso de humanidad. Expone en el contexto de una más amplia meditación y descripción de los enfrentamientos entre grupos de ciudadanos cómo su estalinismo era hijo de cierta ignorancia sectorial e histórica. Del porqué de la ignorancia de los estalinistas de ayer no dice ni Piu, o lo dice o lo da extrañamente por conocido. La Pamies, pero teme que los críticos colguemos a sus palabras la etiqueta literatura del remordimiento. Autocrítica no es remordimiento. Los críticos somos tontos, pero dentro de un orden. Jaume Lodés era l'exponent d'aquesta visió del que era aquest sentit crític.
Però un altre periodista, Guillem Vidal-Alcover, i acabo aquesta petita antologia d'opinions variades, la fa parlar també sobre el mateix llibre, de quan érem capitans, a la revista Odiflama. I en aquest sentit li pregunta com veu la dona madura, aquella noia de 17 anys, militant de les joventuts, som tots els joves de Catalunya. Em fa enveja, perquè era molt feliç. La meva joventut va ser apassionant. La dona gran, aquí, ara, era una dona equilibrada, a qui no li han pujat al cap els èxits literaris. Sé que no ho són èxits literaris, sinó que és l'expressió de tota aquesta nova societat que té ganes que tornin els exiliats. L'èxit, per tant, és aquest, el d'haver tornat. Bé, vistos doncs aquests antecedents, fem de conclusió final una aproximació al que seria el periodisme de la Teresa Pàmies. I en aquest sentit, i el meu mode de veure, es tracta d'un periodisme de vida, un periodisme en el qual s'hi barregen diversos aspectes. S'hi barreja una concepció vital, una concepció de que la vida hi és per participar-hi, per transformar-la, per millorar-la, per modificar-la, i per tant pren un sentit. El seu sentit el farà amb la paraula. Podrà parlar de Boledos, o podrà parlar del llibre Revolta, de Pous i Pagès, o podrà parlar de mil i un aspectes. Però on excel·lirà i on sortirà aleshores aquella interioritat de plenitud serà en el combat feminista, serà en el combat dels sense veu, en el combat dels oprimits i amb aquelles opinions que el seu pare creu que ha de defensar. Aquesta evolució també que ella té, allò que d'una manera un xic maldestre el Jaume Lodès, obcecat amb aquests clichés, no va saber copsar, és un dels trets destacats del seu periodisme. Un periodisme, per tant, vital i testimoniatge, però també un periodisme en evolució que reflecteix les seves transformacions, les seves meditacions i, per què no dir-ho, la visió del món, que no és la mateixa que es té als 20 anys, que es té la maduresa o que es té en la plenitud de la vida. És, per tant, una concepció en la qual apareix un periodisme que, quan es rellegeix, gràcies als llibres o gràcies a les pàgines digitalitzades de les publicacions, se'ns mostra aquesta personalitat. A través de les descripcions d'aquest Balaguer estimat o d'aquest periodisme de viatges al qual al·ludíem, sigui la Vall d'Aran o sigui Praga o sigui els altres paisatges en els quals va participar, però sobretot amb una concepció de proximitat. Aquesta proximitat fa que, sé que és perillós dir noms, fa que sigui una proximitat d'aquella persona que ha viscut, ho sent i ho té, i aleshores hi ha la visió, sigui un Francesc Candel, posem per cas, o sigui un Josep Pla. Aquesta concepció de proximitat, agafar els textos de la Teresa Pàmies, siguin textos de viatges, de descripcions, de memòries, d'exili o d'opinió, és un text en el qual saps ja què t'hi trobes. T'hi trobes com el Pla o t'hi trobes com el Candel, t'hi trobes un autor. Que ella, des de la seva exigència, i mai l'autor està content amb el que escriu i amb el que fa, però sempre seran els lectors els qui ella ha tingut èxit de lectors, com ho proven les d'ahir successives reedicions i repeticions i les d'avui les altres reedicions, i també encoratjo a que pot seguir-se avançant i treballant més en la recopilació d'escrits. Escrits perquè de persones que puguin tenir aquestes característiques de valentia, de trets personals, de capacitat de treball i d'implicació, que vol dir de mort al periodisme amb una plenitud, no de paraules, i d'estimació pel país, que són amb obres, doncs n'hi ha molt pocs. I menys amb els temps de duresa materialista que corren i que, per tant, fa que quan entris amb una persona com Teresa Pàmies, aquelles converses, aquells escrits, la puguem sentir molt propera i que ens pugui reconfortar amb l'esperit de persones que han deixat, en aquest sentit, literalment, la seva vida per donar-nos, en aquest sentit, una concepció d'allò tan estimat, que és la veritat i la llibertat. I res més, de moment, gràcies a la seva atenció i d'haver-me convidat, i llegeixin-la, que no cal que els hi digui perquè tots vostès ja l'han llegida tota, però llegeixin les noves obres que puguin aparèixer, que estic segur que també tindrem sorpreses. Gràcies.
falta un text i ja estem. Ah, doncs sí. Sí. Sí, doncs per acabar simplement llegirem un últim text a través de la Jesusa, i és que entre els 52 textos que vam recopilar ens vam trobar-ne un que ens va semblar que era una mica hem repassat el seu vessant periodístic, i en aquest vessant periodístic ens va semblar trobar-hi un protoconte, un protoinici, un despertar el cuquet literari de la Teresa, i li vam demanar doncs, a la Jesusa si podíem tancar aquest acte llegint un article que es diu Les trinxeres li han fet d'escola, del setmanari juliol del 27 de novembre del 37, que pensem que ensenya o demostra una mica els inicis de literaris de la Teresa. Les trinxeres li han fet d'escola. En Pau sap contra qui lluita, contra els cacics, els que li negaren el pa i la instrucció, els assassins de dones, criatures i vells, i morirà, si cal, com el fill de Can Xetis. En Pau va anar al front no pas perquè sentís profundament la nostra lluita. No odiava el feixisme, no li havia fet res a aquella gent. Les deves cridades pel govern el feien sortir del poble per anar al front, allí on va morir el fill de Can Xetis. Allí on diuen que se senten molts trets i els avions de debò hi van sovint de visita. En Pau tenia por d'anar-hi, de deixar el poble, els pares, la terra que l'havien vist néixer. El diari deia que tots els milions dels 37 es mobilitzessin. Ell marxava sense comprendre per què. No sabia llegir, no pas perquè fos totxo, sinó perquè de molt petitó havia d'ajudar el pare en les tasques del camp, i això impedia que pogués anar a l'escola. No sabia llegir, no coneixia el caràcter de la nostra lluita. La gent del poble deia: què en faran del pobre Pau si no sap una lletra i és tan poruc? Què farà amb un fusell d'aquells que tiren trets de debò? Ja pots comptar que en aquest món se'n veu cada una. Ja tenim a Martín del Río, Aragó. En Pau s'hi troba bé, els seus companys són molt alegres. Si no fos que pensava molt en casa i no podia escriure'ls, els seus amics llegien uns llibres molt grossos i segurament que deien coses molt boniques, perquè n'hi havia que estaven hores i hores sense aixecar la vista d'aquell paper. Després, els vespres, discutien el que deia la premsa sobre la vida de la rereguarda, sobre la situació internacional, comentaven la guerra xinesa. El pobre Pau no podia dormir, ell no discutia perquè, com no sabia llegir, no coneixia aquelles coses de què parlaven els seus companys. Ell pensava en la família, en aquell tros de terra que havia regat amb la seva suor. Ell no sabia res de la Xina, era tan lluny. I ha estat pocs dies amb el Martín del Río. Ara els han cridat per anar als parapets i rellevar els que feia molts dies que hi eren. En Pau sap que els parapets són pocs metres dels feixistes. Abans de marxar, el comissari, un xicot molt intel·ligent, que sempre els fa conferències, els reuneix a tots i els diu que en les trinxeres passaran més privacions que Martín del Río, que hauran d'aguantar la pluja i els freds, però que mai deixaran de vigilar els que tenen enfront, els feixistes, que ni un pam de terra han de moure's, els ha dit el comissari. En Pau ja sap que quan sigui allà dalt haurà de passar moltes privacions, que els feixistes estan a pocs metres i que no han de moure's ni un pam de terra del terreny. Els ho ha dit aquell xicot tan intel·ligent que sempre els anima i els ajuda. I pot estar segur el comissari que en Pau serà al seu lloc. Un dia, quatre o cinc soldats es posen al magí de transformar una xabola en un racó de cultura. Es porten llibres i material de Martín del Río i ensenyaran de llegir els que no en saben. Es faran conferències i converses sobre el caràcter de la nostra lluita i també sobre temes militars per fer dels soldats valents i conscients lluitadors del poble. Això agrada molt a en Pau, que a la fi podrà aprendre de llegir, escriure a casa, llegir aquells llibres tan bonics, estar al corrent de la vida de la rereguarda
i també dels esdeveniments de l'exterior de casa nostra. En Pau no sap com remerciar els companys que s'han proposat fer aquesta tasca gegantina. Quins són d'intel·ligents, pensa el noi, i així passen els dies. És en Pau el que més afició posa a l'estudi. El Ministeri d'Instrucció Pública ha enviat uns nois que porten a la gorra unes lletres, MP, i que tot el dia ensenyen de llegir i escriure als soldats a les mateixes trinxeres. Moltes vegades entremig d'algun tret entre ells i l'enemic. Ja ha escrit a casa. Els seus pares no hi veuen de contents. El fill ha escrit i és lletra seva i que no està pas malament. Diu unes coses més boniques. La gent del poble ja n'està assabentada i se'n fa creus. Pensar que un xicot com en Pau ha pogut escriure una carta és una cosa extraordinària. Però no és tan sols això el que en Pau ha après a les trinxeres. Ara ja sap per què lluita. Ja coneix perfectament quin és l'enemic que té al seu davant. Són aquells que tenen la culpa que ell no sabés d'escriure i llegir. Aquells que feien possible que als 6 anys hagués d'abandonar l'escola per anar a treballar. Són els que si guanyessin, que no serà, transformarien casa nostra en una presó. Però la joventut hi hauria tristesa i misèria. I en Pau no ho vol, això. Ell lluitarà fins a morir, si és precís, com el fill de Can Xepis, perquè el feixisme s'estrelli. Ja ho diu molt bé el comissari. El sacrifici dels nostres soldats, el seu heroïsme callat, farà que demà la nova generació tingui una vida de felicitat. En Pau està orgullós de pertànyer al gloriós Exèrcit Popular. Allí ha après de llegir, ha conegut moltes coses que abans ignorava. El govern del Front Popular li ha donat moltes coses que abans no tenia. Per defensar, està disposat a tot. Ha de deixar la vida per aquelles terres. Què importa si la seva sang ha de servir de llavor per un nou món més bonic? Tot això ho diu ell quan escriu a casa. I és els seus pares orgullosos m'han ensenyat les seves lletres. Ells mateixos m'han contat tot això. Com ell, són molts els que han trobat l'escola a les trinxeres, però no l'escola superficial per aprendre tan sols a llegir, sinó l'escola de la vida. Per això el nostre exèrcit és invencible. No hi podran els Hitler i els Mussolini, amb soldats tan valents i tan conscients del que defensen. Que s'ho treguin del cap, els que ho creguin, o bé que ho preguntin a en Pau Borràs i els ho explicarà millor. Bé, simplement volíem acabar amb aquest article que pot ser llegit com a una clara evidència de propaganda política, però també té aquest vessant més literari o de rondalla que ens sembla que és una mica aquest inici, aquesta voluntat creativa de la Teresa per desenvolupar més endavant una carrera literària. Per tant, hem vist el seu vessant periodístic dels anys de la Guerra Civil, però també el que pensem que és l'inici de la seva carrera literària en aquesta època tan convulsa. Simplement doncs, agrair la vostra assistència i tota la tasca que s'ha fet de l'Ateneu, l'assistència de l'Àlex Pàmies com a familiar directa i del professor Figueres per involucrar-nos a tots en aquest projecte que ha permès recuperar uns textos periodístics d'una gran escriptora de la nostra literatura.